Perfecte. Bé, jo soc l'Arola Fonollosa, doctora a la Universitat de Barcelona, i aquest projecte, que anomenem Actuem a temps, espècies susceptibles de ser invasores a la ciutat de Barcelona, l'estem desenvolupant des de l'equip Antiox Ecofis de la Universitat de Barcelona, dirigit pel professor Sergi Moner Bosch, dins de l'IRBIO, l'Institut de Recerca de la Universitat. I està finançat per l'Ajuntament de Barcelona en un petit projecte que ens van concedir per fer aquest any i que és la nostra primera experiència una mica de divulgació i de ciència ciutadana. I bé, ens estem ficant una mica amb tot plegat i us explicaré de què va el projecte i de moment quins resultats estem tenint. En primer lloc, segurament ja ho heu sentit tots alguna vegada, les invasions vegetals, les espècies invasores, són una de les principals causes de pèrdua de diversitat a nivell mundial. Vull em treure això millor que parlaré més clar. Una de les principals causes de pèrdua de diversitat a nivell mundial i la seva corba una mica dels costos de gestió incrementa tan ràpidament a mesura que es va passant aquesta invasió que a vegades és pràcticament impossible solucionar aquest problema o extremadament car. Llavors, la millor eina que tenim per fer front a aquest problema és la prevenció. En aquest sentit, l'any passat, el Ministeri va treure un llistat d'espècies amb potencial a ser invasores, seguint un conjunt de criteris. Un conjunt és un llistat molt ampli, que per exemple un 64% són espècies vegetals o taxons vegetals, que això són 752 taxons vegetals amb potencial a ser invasors a Espanya. Llavors, què podem fer en aquest sentit? A aquestes espècies no hi ha precedent legal per intentar prevenir la seva expansió, tampoc sabem exactament en quina magnitud estan presents en el territori, no sabem quantes n'hi ha, no sabem si realment són un problema, però sabem que ho podrien ser. Llavors, en aquest sentit, ens vam plantejar testejar a Barcelona quines d'aquests 752 hi ha i podrien ser un problema. Llavors, després de fer un anàlisi exhaustiu d'aquest llistat, vam trobar aquestes 10 espècies amb potencial a ser invasores a la ciutat de Barcelona, que complien els criteris que ja tenen impactes descrits a altres llocs del món amb clima similar, per exemple, que ja estan molt presents a la ciutat de Barcelona i que, a més, la ciutadania hi té certa implicació perquè algunes d'elles es fan servir molt com a plantes ornamentals. En aquest sentit, el que vam fer és generar un conjunt de materials que serveixen al ciutadà per conèixer aquestes espècies a través d'aquestes fitxes que veiem, també protocols de què fer si en tenim alguna a casa, quines podem fer servir com a alternatives d'espècies natives que no suposen un problema. Vam generar un conjunt de vídeos sobre el projecte, sobre què són aquestes espècies amb potencial a ser invasores, quin impacte tenen aquestes espècies invasores, etc. I el que hem fet és anar-ho a explicar a escoles i instituts. Hem anat ja a 15 escoles i instituts de Barcelona, realitzant 33 tallers, arribant a 770 alumnes des de tercer de primària a quart d'ESO, on hem anat a explicar a través de diferents jocs on ells podien entendre quin és l'impacte d'aquestes espècies, com es poden expandir de ràpid dins de la ciutat si hi ha molta pressió de propàguls, si hi ha molts individus en la ciutat i els anem plantant, i també un joc per substituir aquestes 10 espècies amb potencials invasores per natives alternatives. I al final entregar-los aquests tríptics on ells a casa després podien revisar quines d'aquestes espècies tenen i intentar canviar-les. A part d'això, el que oferim també al ciutadà és, dins de l'aplicació iNaturalist, que ens permet registrar dades de diversitat arreu del món, hem creat aquest projecte que s'anomena Actuem a temps, on el ciutadà, si veu alguna d'aquestes 10 espècies per la ciutat, la registra i directament ens entra al projecte. A l'iniciar aquest projecte, delimitant l'àrea de Barcelona, hi havia uns 300 registres d'aquestes 10 espècies i actualment ja n'hi ha 1.300. O sigui, Déu-n'hi-do. També moltes gràcies a l'equip de treball que tenim aquí, l'Helena, que està passejant per la ciutat també a buscar aquestes espècies a part de l'aport de la ciutadania. Nosaltres en concret estem mirant algunes regions específiques de Barcelona també per testejar i entendre com es distribueixen aquestes espècies a la ciutat i al final, quan aquest mapa es vagi ampliant, podeu donar també idees sobre la gestió o quina associació tenen amb la gent aquestes diferents espècies, etc. Res, gràcies per la vostra atenció. La idea una mica d'aquest projecte és que aquestes espècies que tenen potencial a ser invasores no acabin sent invasores demà. Gràcies. Moltes gràcies.